Estan en consell escolar i abans hi ha hagut un claustre i moltes coses de les que estic parlant no ens hem arribat a passar d'acord del tot. Vaig a parlar de les coses que tenim clares. Primer, com a claustre ens hem adherit al manifest. Jo he pensat que era més interessant com a claustre que com a assemblea de professorat, perquè cada vegada buiden més de contingut els claustres. Després s'ha remès al consell escolar per a que se pronunciï. Sobre el tema he vist que alguns companys estan en la mateixa... Hem pensat que hi ha molta dispersió. Nosaltres ens hem informat per internet i hem vist, per exemple, una taula de propostes que estava signada per 5 sindicats. Després he vist unes altres en internet que eren paregudes però diferents. Hi ha un embolic i al final no sabíem realment el nivell d'acord d'algunes propostes. Per exemple, en el tema de les activitats extraescolars ha hagut un debat i no hi havia consens, perquè clar, hi havia persones que plantejaven que hi havia dos tipus d'activitats extraescolars. Les activitats extraescolars que servissin per a que l'administració i la conselleria s'aprofite del nostre treball i faci publicitat. Per exemple, portar els xavals a la ciutat de les arts i les ciències, històries ja preorganitzades per la conselleria, que les activitats, diguem-ne, que formen part de la dinàmica de treball nostra de cada dia. Que molt del professorat fa activitats relacionades amb el currículum i coses que considera interessant. Bé, en aquest punt no hi ha hagut acord perquè un sector important del claustre estava discutint quan m'he vingut d'aquest tema, de discriminar, per exemple, sobre el tema de la formació igual. Ha estat el debat del tema de la xarxa de centres per la qualitat. Tal com estan les coses, pensem que és un autèntic paripé, que és omplir formularis amb indicadors de tipus burocràtic, tipus empresarial, indicadors que no se corresponen amb la realitat del centre, i hi ha molts centres que sí que participen i que és un autèntic despropòsit, i potser el no participar en la xarxa de qualitat sí que seria una mesura que denunciaria el despropòsit i la fal·làcia d'aquest plantejament.